Em fa mal al cap, estic esgotada, crida des de molt dins la meva ànima, es pregunta què pot fer ara. Ja no és el mateix, sabent que a ell li interesso. Jo li donava el meu afecte, però no anava en aquest sentit. I ara sento que sóc menyspreable perquè li sóc molt tallant, no li sóc tan carinyosa i fins i tot m'arriba a molestar. És així com et senties, sense cap mena d'interès en mi? Vas sentir que era una càrrega molt pesada que no havies demanat al teu transcórrer? Costa aturar els sentiments a qui no veus amb la mateixa cura. L'única manera que tu tens de fer que es desil·lusioni és ser una mica cabrona. I no dic de fer-li mànecs profers, sinó allunyar-se una mica més cada dia, perquè no un noti abrupte, però que d'alguna manera li causa una distracció cap a una altra destinació. No sé com reaccionar, la cosa és que em sento malament. No vull exposar-ho clarament. Potser allunyant-me una mica sigui suficient. Va ser la teva manera d'allunyar-te una crida desesperant perquè no sabies com reaccionar davant d'un amor que no contemplaves? Encara que digue'm, sent sincers, al final et vas adonar dels teus sentiments, així que no sé si podia comparar-se a mi, perquè en realitat allò nostre va ser gentil. Al principi, com a mínim, vam arribar a compartir un amor sincer.